Web, Rics, com va? Ja ho sabeu, enguany mos toca passar un firó una mica diferent. I jo crec que és l'any ideal per explicar exactament què va passar aquell 11 de maig de 1561. I agendes n'hi ha moltes, moltíssimes, i totes solen estar una mica adulcorades. Ara m'ha ben escap si agenda de Sant Jordi. Algú se pot creure que matar una petita sargantana sigui un acte d'heroïcitat tan gran que mereixi fins i tot una diada. A veure, que jo tenia un amic que matava moixos en el torrent i mai ningú no li va dir res ni ningú li va fer cap festa. Nosaltres a Solla, amb això de les llegendes tenim la proesa de les germanes Cases Noves, en la barra de Can Tamany. Però m'agradaria desgranar una miqueta què hi pot haver de cert i no en tota aquesta història, que pot estar adulcorat i que no. Primer, se'ns diu que els sarraïns desembarcaren a les puntes. A veure, això no s'agafa per enlloc. Com haurien de desembarcar en un lloc de tan difícil accés podent fondejar enmig de la badia? Aleshores no hi havia cap tipus de control. Bé, de fet, com ara, no hi ha cap tipus de control. Per això en l'estiu tenim la badia que tenim. Segon, pirates. Esteu segurs que eren pirates? Jo crec que se tractava d'un viatge de gent gran, sense ser-se de Turquia. Però per què vengueren? Mos volien envair? Crear un estat independent? Va, no, això segur que no. Això és més cosa de catalans, no cosa de turcs. Jo crec que venien a passar uns dies en el Jumeira, que ja li havien posat sui des de la costa, que de fet antigament se coneixia com Català, i que aleshores encara estava en obres. Però el promotor turístic els va enganyar vilment, pobrets meus. L'hotel no tenia balcons, i pels turistes això era sagrat. Així que baixaren en el barri de Santa Catalina a veure si trobaven pisos de lloguer. Aleshores, els sollerits ja llogàvem les nostres cases per internet i anàvem a fer turisme a les nostres segones residències. Fos a Solivà o una marjada amb un petit porxo, amb el paquet de quedites i una llauna de paté a la duna. Tot això ja mos anava molt bé. Era una visió empresarial sense igual en el món sencer. Com fer turisme sense gastar un puto duro? De fet, els borbons, en això de fer turisme sense gastar, mos varen copiar la idea. Però bé, la veritat és que els turcs no trobaven a ningú per Santa Catalina. I varen veure que tot el poble era a la platja de Can Generós, fent una competició de tir de fona. S'estaven preparant per la temporada d'estiu, per poder enfonsar els barcos que fondegessin a la badia sense permís. Aquells turcs, que no tenien un pèl de tonto, van veure que ja hi havia negoci, i estengueren uns quants llençols i se posaren a fer cremadillo amb el ron que havien duit d'estraper-lo a 2 euros el tassó. De fet, són els primers manteros que se coneixen. I els sollerits, pobrets nostres, que hi van pegar de 4 grapes. Vam ser incapaços de fer diana amb tant de ron cremat corrent per les nostres venes. D'aquí que avui en dia tinguem la badia que tenim. Bé, a més de tot això, els sollerits fins aleshores no havien vist mai gent tan moreneta de pell, cosa que inicialment causà cert rebombori. Però algunes, i això ho explicaré una miqueta més tard, descobriren la part exòtica que amagaven els turcs de baix les seves túniques. D'aquí el tema mundialment famós que va sonar a totes les emissores nacionals i internacionals d'aquell 1561, que feia una tonada així com «Mami, ¿qué será lo que tiene el moro?» Bé, el capità Gelats, al veure tot allò, se va erigir com a anfitrió excepcional, convidant els turcs a fer un recorregut gastronòmic per bars que hi havia des de Can Generós fins a plaça. I com que no són pocs, ja vos podeu imaginar com arribaren tots plegats a plaça. Bé, si fa no fa com avui. I com que els sollerits sempre hem tingut una visió empresarial, el capità Gelats va fer recollir totes les taronges, que aleshores els pagesos ja deixaven perdre dins els horts, perquè encara no s'havia inventat la cooperativa, i posar a vendre tassons de taronjada a 5 euros. Els sollerits, per lo que sabeu, mai hem estat tontos. Bé, un cop a plaça, el capità Gelats cridant el grup de tamborers i xeremiers, però encara eren en esport fent cremadillo amb un petit grup de turcs que feien l'agost a costa seva. La banda de música del poble estava inoperativa per cau tècnic. No hi havia alternativa. Sergent Soler, baixin els calabossos i perdoni aquella guarda de bandolers que ahir diumenge, dia de sa fira, feien malfraig despertant els nostres veïnats a les 9 del matí amb els seus trabucs. El sergent Soler va baixar i va perdonar els bandolers. Però el capità sabia que jo no era suficient. Necessitava un grup folclòric representatiu de Mallorca per mostrar als turcs la nostra riquesa cultural. Així que va telefonar a la ciutat, però el batlle d'aleshores no s'hi posà. Sabeu que discutia per telèfon amb Madrid sobre la cessió de mar i vent a una gent molt campatxana. Així que provà sort amb el batlle de Bunyola. Però la cosa tampoc no li va anar gaire bé.
Els bunyolins, pobrets, eren dins el túnel, picant i traguent terra com a desesperats. Sabeu que em mates. Els havia promès tenir el túnel gratis si acabaven aviat, ja que ell volia inaugurar abans de passar una temporada... a sombra. L'única alternativa del capità, per tant, varen ser uns joves aturats de l'Aró, a qui posar escaparrots i a tots de trabucs dels bandolers començaren a fer voltes a mi de plaça. Sabeu que això va tornar loco en els tours. Els hi va encantar. De fet, cada vegada hi havia més gent, i els ullerits, desbordats per ser estàs de la festa per mostrar en el poble turc la nostra riquesa cultural. Començaren a tirar caramelos i xocolatines per les finestres. De fet, el banquer de plaça, al veure que la seva dona, en comptes de xocolatines, tirava les monedes d'or que tenien a la caixa, se va penjar en mi de plaça. Però allò era una festa. Tant que la cosa se va desbordar per complet. Un dels turcs, que havia comès l'error de mesclar palo amb herbes i cremadillo, va voler fer la gracieta de tor i penjar una bandera seva en el balcó de l'Ajuntament. Això no agrada gaire en els ullerits, qui se varen prendre aquell acte com una ofensa. La tensió anava en augment i cada vegada arribava més gent. De fet, mig poble aparegué de cop a les 9 del vespre, a hora que Antoni tancava el turisme, la seu social del poble. Aquells joves, frustrats i enfadats amb Antoni perquè tancava i amb sa Madonna perquè no havia fet ensaladilla, pasturaren born avall fins a la plaça, on se trobaren un poble aixecat contra uns turcs que, pobrets meus, el més greu error que havien comès fins aleshores era ensenyar-nos a fer cremadillo i a posar una bandera de la lluna a l'Ajuntament. En plena retirada turca, i quan Sara Montiel estava a punt de cantar la balenguera, arribà la notícia de que 2 turcs havien raptat a les germanes Cases Noves. Uns deien que els fets s'havien ocorregut a can tamany, i altres que les joves s'havien intentat defensar amb una barra de gran tamany. La realitat, però, és que no varen ser raptades. Crec que ja és hora de dir-ho. Ni era una barra, ni passar a can tamany. Les germanes Cases Noves s'havien enamorat d'aquells 2 turcs per l'exotisme de la seva pell i per lo que duen de baix la túnica. De fet, ho va deixar escrit aquell mateix dia de 1561 en Joan Antoni Estades de Moncaire, en el primer article que se publicava de Can Nyirvi, titulat La barra de l'amo Cases Noves. Sabeu que l'amo, uns mesos abans, li havia malbaratat un biscúter per una llauna de sardines, i per això el batejà com l'amo de Can Tamany. De fet, en Borja Moll, enfadat perquè la premsa local va començar a fer servir el barbarisme tamany en comptes de mida, dimití de tots els seus càrrecs com a impulsor de la normalització lingüística a l'Ajuntament de Sóller. El cas, però, és que les germanes fugiren amb els turcs i el seu exotisme, i anaren a Canàries, on crearen una colònia turco-mallorquina. Ei, el primer que varen fer va ser fundar Palma, per fer sa punyeta en el balde de ciutat que no se posant el telèfon quan el capità Angelat se'l va telefonar. Així, la nostra Palma passaria a ser la Palma de Mallorca. Un cop molt dur, o un puta desastre, com vulgueu dir, vaja. Poc després de fundar Palma, obriren un negoci, una panificadora. Era com a mostra d'agraïment en els seus marits turcs. Les germanes Cases Noves començaren a fer les primeres barres morenes de pa de les que se tenen constància. De gran tamany, ja sabeu. Però als canaris no els agradava el pa sense sal ni el color moreno d'aquell pa, i la cosa no va tenir molt d'èxit. Així que viraren el negoci cap a temes més dolços. De fet, abans de fer la reinauguració de la botiga, duraren a tastar en els seus marits unes garrobetes del papa que havien fet, però pareix que havien anotat malament la recepta i se passaren amb el sucre. Els marits van tenir una mort dolça i instantània. La diabetes, com us deia abans, ja existia aleshores. L'hermano del convent se desplaçà fins a Canaris, on va oficiar la missa i aprofitar el viatge per recórrer Àfrica i fundar missions, fins que tornà a Sóller, ja en ple segle XX. Avui en dia, les germanes Cases Noves gaudeixen d'una esplèndida i merescuda retirada, i almenys un cop l'any visiten Sóller i els Sollerics, amb una barra, moreneta i de gran tamany. I és que està comprovat. El tamany sí importa. Bones festes i bon firó.